retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Me diuen Mercedes Sánchez Calvet i avui anem a cuinar bunyols de carabassa de torrar. Que se mescla ara bé en la farina i ara anem tirant la carabassa. Vaig a tirar els sobrets de llimona. I ara ho tapo en un torcamans. Vaig a deixar-ho 30 minuts per a que unfle això, entonces farem els bunyols. Anem a posar ja l'oli per a que vaig a calfant-se. Plat en aigua. Te banyes ahir els dits per a que te se solte bé. Pues la pasta del bunyol ja ha unflat a muntó i ara anem a començar a fer-los. Me banye la mà, aprete la mà i agarro un pessiguet. I este és el resultat dels bunyols de carabassa de torrar. Vos anime a que feu esta recepta en les vostres cases i que compartiu aquestes receptes per internet. Bon profit!